Hola companys, ara us explicaré com escanejar documents amb el mòbil. Ara el que podeu veure és el meu telèfon mòbil, aquí a la pantalla. L'eina que faré servir és el Google Drive per escanejar. Per tant, el que faig és fer clic en el Google Drive. D'acord? On us fixeu, en aquesta zona d'aquí, apretem el més. Molt bé. I on posa escaneja. Molt bé. Apreto escaneja i aleshores se m'activa la càmera. Vale? Tinc dues pàgines aquí preparades. Anem a fer una prova. Primer, em demana que faci foto. Faig clic i faré una foto. D'acord? I apretaré en aquesta zona d'aquí, que és per dir OK. Molt bé. Un cop tinc això seleccionat, veieu que m'ha escollit aquesta foto, m'ho ha deixat molt malament. Doncs aleshores aniré a aquesta zona d'aquí. Apreto aquí i em surt això. Des de les cantonades aquestes de color blau, jo puc anar seleccionant aquelles zones del document que vull que m'escanegi. Vale? Ja ho tinc, més arregladet. Ok, li dic fet. Vull afegir una segona fotografia? Doncs aniré en aquesta icona d'aquí i farem la següent fotografia. D'acord? Ok, molt bé, ja la tinc seleccionada. Ja m'ha fet la segona foto. El mateix amb aquesta icona d'aquí, el que faré serà retallar-la. Ara sí funciona. Puc ajustar la pàgina que jo vulgui, d'acord? Jo puc anar ajustant el meu document aquell full que vull que m'escanegi. Li apreto en el fet. Molt bé, ja el tinc. Després, n'hi ha altres opcions. En aquesta opció d'aquí, jo puc modificar el color. Si ho vull en blanc i negre, d'acord, veieu? Aquí, blanc i negre, m'ho posa en blanc i negre, o si vull que sigui en color. Passo de pàgina, selecciono aquí i color una altra vegada. I quan ja he acabat d'escanejar totes les fotografies, l'apretaré Desa. Fixeu-vos que ja em posa el nom, li puc treure aquest nom d'aquí i posar el que a mi més m'interessi. Escaneig, per exemple, 01. 01. En el meu compte, d'acord, del Calamot, i així m'ho guardarà a la meva unitat. Apreto Desa, tardarà un parell o tres de segons, actualitzo, aviam, un segon, si s'acaba d'actualitzar, ja el tinc aquí, ja el tinc escanejat, d'acord? Com podeu veure, ja tinc la pàgina 1 i la pàgina 2 escanejada, en format PDF per poder-ho enviar als alumnes o que els alumnes ens ho enviïn a nosaltres. D'acord? Vinga, moltes gràcies companys. Adeu.